Les tures estan apuntats a dir el piloner de Pablo. Mira, per exemple, este d'aquí, L-Clip, veus? L-Cliva. Sí. Clive. Este era un oficial britànic que va morir pic de la mort i era descendent del primer virrei de la Índia. Ah? El primer, de Robert Clive. I després, este d'aquí, este aquest dia ara, este va ser remer a les Olimpiades de Berlín en l'equip inglès. Eh? Les famoses Olimpiades. Este, veus? D.H. Guest, sí. De London. Este era fill d'un lord laborista anglès. I també el van matar al pic de la mort en un dels atacs que van fer per envoltar Gandesa. Eren dos oficials, este i este d'aquí, eren tinents del batalló britànic. N'hi ha més. Yeah. I este també és famós perquè té una poesia dedicada, el fill li va dedicar una poesia a Gandesa. Molt bonica, una poesia molt bonica. Tisores, pedaços i agulles de cosir, cabassos a mitges, els llibres per obrir, campanes que sonen, la gent que fuig corrents, s'ofeguen els crits que brollaven pel carrer. La terra s'esgarrifa i gemega de por, les llums que s'apaguen i ens porten a la foscor, xiulets embogits entre una coral de plors, rosaris i sants fan calmar les tremolors. Plouen bombes, nens vestits de soldats, biberons escampats sobre els camps de sembra. Prego un minut de silenci per tots els caiguts que han mort aquesta nit i que els que quedin, clar que tinguin sort de curar-se. La batalla de la Guerra Civil és encara memòria viva del nostre poble. Agraeixo avui la vostra presència en aquesta diada del 25 de juliol, que any rere any estem en aquesta cota 605 de la Serra de Pàndols, recordant el dia que les tropes republicanes van creuar el riu en una guerra no desitjada. Aquesta diada és a la pau, a la concòrdia, a la reconciliació. Estem aquí, com cada any, per honrar a tots els caiguts a la batalla de l'Ebre, d'ambos bàndols, i perquè la nostra experiència, la nostra serveixi perquè mai més torni a succeir el que es va passar a nosaltres de jovenets en 17 o 18 anys. Cada cop som menys, doncs l'edat no perdona. Però els que quedem seguim agrupats amb la mateixa il·lusió de germanor com el primer dia. Amics biberons i simpatitzants, el proper any 2014 espero retrobar-me amb vosaltres sempre que la salut ens ho permeti, ja que farà 25 anys que vam inaugurar aquest monument de la pau i al mateix temps posem punt final en l'organització de les trobades que hem fet per tot el país durant 30 anys. Per tant, l'any que ve, si hi ha salut, penso fer per despedir-nos la trobada de Montserrat, per donar les gràcies a la Moreneta de tot el que hem fet, i després tancaríem aquí els actes. Això no vol dir que s'acabi tot aquí, no. Jo estan avisats l'alcalde de Pinell, com el Consell Comarcal, que se n'encuidin ells, el dia que vulguin fer-ho, però jo ja soc molt gran, els meus companys cada cop són menys, hi ha problemes per fer un autocar, i la gent, si no es acompanya algú, no acompanya l'altre, doncs això
hem de posar fi, almenys si tinguem temps. Per tant, aquesta emblemàtica cota 705 serà el punt final i testimoni del que ha fet l'agrupació de supervivents de la Llebre del Biberó 41 en les trobades de germanor que han fet demanant la pau durant 30 anys. Gràcies. Celebrar aquí l'Eucaristia, pregar per tots aquells que van morir. Demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants i a vosaltres, germans, que pregueu per mi, plegats, esdevinguem sembradors de pau. D'arribar a l'herència de la pàtria eterna per la intercessió d'aquells que amb el seu magisteri. A veure, aquí tinc un biberó com jo, que bé, el que va tocar la guerra, no em van tocar, però millor va tocar. I ha vingut de Barcelona expressament amb un cotxe, acompanyat pel seu mitjat o la seva filla, he vingut a pujar a Tarragona per pujar aquí dalt. Diu que vol dir dues paraules, jo amb el permís vostre, vull que digui dues paraules, perquè vol dir Joan. És més alt que jo també, aquest, veus? Ei, bon col·le. Bon dia a tothom. En primer lloc, hem de donar gràcies, principalment als biberons, a aquest home que tenim aquí, perquè el gran esforç que fa ell sol perquè aquestes ofrenes florals arribin a tot Catalunya. És un home que li hem d'agrair. Als biberons, ell és la seva vida. Havíem d'acabar aquest any el 75 aniversari, però ell, com que té la força d'un gegant, diu, no, un any més, un any més. I el pobre va sol, ell sol s'ho va agudir, per això que li hem d'agrair. Jo, com a biberó, unes paraules de què aquest dia va passar. Els biberons, els que perteneixíem a la tercera divisió del 15 cos d'exèrcit, 31 brigada mixta, varen passar el riu Ebre per Ribarroja, amb barques de 8 cada barca. Era aquesta nit, al punt de la mateixa nit, creuàvem el riu Ebre. Jo era un de les primeres barques. Formàvem el cap de pont, allà a Ribarroja, on vàrem passar el riu. A punta de dia, emprengueren l'ofensiva per aquelles muntanyes fins a arribar a la pobla de Massaluca. Avui, a aquesta hora, estàvem a mig camí. No vàrem disparar ni un tret. Travessant aquella calor que feia més que avui, però l'endemà, el dia 26, aquelles muntanyes es van convertir en un infern de foc i metralla. No us ho podeu imaginar, el que va passar. Durant 3 mesos passava, diu, allà de cada dia, veure com morien. Era una carnisseria, ho puc assegurar, perquè n'he vist molts de morir. I molts que morien per falta d'assistència. Abans d'haver vist morir al meu costat, que a poc, cridant mare, anaven morint. Us imagineu, veuen un amic que acabàvem de parlar, un company
i que vagi morint a poc per falta d'assistència. No hi havia sanitaris ni camillers per tants ferits. I jo, com per no quedar menys, també vaig caure igual en aquells combats. Allà hi vaig caure greument ferit i mutilat i vaig deixar una cama. Jo avui demano a les autoritats, totes, ajuntaments, la Generalitat, tots, que aquest monument, encara que nosaltres ja no hi siguem perquè estem a les últimes, l'any que ve no sé si n'hi haurà cap ja, us demano que aquest monument no el deixeu morir. És un record etern, ha de ser, per a tots els que van morir allà, perquè era pels els que morien. Principalment els biberons, en aquelles muntanyes també vam deixar la nostra joventut. No sabem què és la joventut. Uns hi varen morir, altres varen quedar invàlids i mutilats, i altres entre camp de concentració i presons, tots van perdre la joventut. Per això, jo avui aquí us demano que aquest monument, que és una joia, cada lliure sempre, no la deixeu morir. Aquestes flors cada any hi han de ser aquí, en aquestes corones. Perquè hi ha tres coses a la vida que mai hem de deixar morir, que no morin mai, que és la democràcia, la pau i la justícia. Gràcies a tots. Plouen bombes, nens vestits de soldats, biberons escampats sobre els camps de combat, sobre els camps de combat.